Hola i benvinguts a Dijous Notícies. Ací s'acostarem l'actualitat local dels últims dies. A poc menys de 48 hores per a l'acte d'investidura, s'ha signat a la Casa Gran el pacte de govern per a la legislatura que comença dissabte. Un govern municipal que estarà format per Compromís, PSOE, CUPO i Contigo. Dos setmanes després de les eleccions municipals ja s'ha fet públic quin serà el govern de la Pobla per a la legislatura 2019-2023. La composició de l'executiu local tornarà a ser a quatre partits, però amb canvis, tant en el nom dels regidors com en la composició dels partits. Compromís, PSPP-PSOE i CUP ho repeteixen i la novetat principal és l'entrada en l'equip de govern de Contigo. El conegut com a pacte de la Casa Gran s'ha escenificat a només 48 hores del ple d'investidura, que tindrà lloc el dissabte 15 de juny a partir de les 12 del migdia. El pacte deixa sense canvis especialment significatius el repartiment de les regidories respecte als últims 4 anys. Contigo debuta en esta legislatura i serà una de les principals novetats del govern de la Pobla. Després de sotmetre la decisió d'entrar a formar part o no del govern entre els seus militants, Jaume Ruix assumirà les regidories de Falles, Mobilitat i Joventut. Nosaltres mai hem tancat la porta a ningú, sempre que ens han quedat hem anat a parlar. I seguint la mateixa línia que diem des de que farem el debat, des de que comença la campanya de tot. No pactem en ideologies, pactem en persones i pactem en projectes. S'han reunit en tots, com he dit, els que ens han cridat, els que han volgut parlar amb nosaltres, i hem aplegat a la conclusió de que així teníem un programa comú, teníem moltes coses que coneixíem els problemes de la Pobla, i la veritat que estem molt contents perquè els afiliats també ho han decidit, que formem part del govern, no és una decisió ni personal ni pròpia, és de tot l'equip. Qui sí que repeteix al govern és CUPO, que va ser el primer dels socis cridats pel Compromís en adherir-se. Als pròxims 4 anys, Juan Aguilar tindrà la responsabilitat de gestionar les regidories d'urbanisme, serveis públics i urbanitzacions. En esta legislatura es un pasito más para culminar los proyectos que comenzamos en 2015 y que en 4 años a veces es difícil culminar, y estos 4 años más va a dar muchas infraestructuras y muchos servicios. Va a ser posible terminar todos esos proyectos ambiciosos que comenzamos en 2015. Desde aquí, dar las gracias también a los ciudadanos que confiaron en nosotros. Hoy ha sido posible la firma del nuevo acuerdo, seguimos llevando las concejalías tanto de urbanismo como servicios y aportamos la de urbanizaciones, y nosotros estamos muy contentos y muy satisfechos con el pacto alcanzado con los compañeros. También agradecer su bondad a la hora del trato en la negociación de la firma del convenio, del nuevo pacto de la Casa Gran, y a partir de ahí, el lunes, como decían antes, a trabajar. El PSOE també formarà part del govern a 4 per a esta legislatura. Els socialistes de la Pobla s'han adherit al govern després que la seva militància ratificara els acords la nit anterior per un ajustat resultat de 16 vots a favor i 15 en contra dins d'una forta divisió interna. Després de les dimissions del segon i el tercer de la llista, Juan Pedro Serrano i Noemí Morales, entren a formar part del govern José Miguel Tomás i Rebeca Pizarro. Regina tindrà les regidories de Serveis Socials, Igualtat i Drets Civils, José Miguel, Noves Tecnologies, Comerç i Mercats, i Rebeca assumirà Educació. El PSOE arreplega la responsabilitat de participar en la vida activa de l'Ajuntament per a implementar polítiques progressistes i que beneficien sempre al bé comú, a les persones de la Pobla d'Aibona. Respecte a les àrees que al final ens han tocat per el repartiment que s'ha de fer d'àrees, com en quasi tot el pacte, s'ha apostat per aquells regidors que repetíem que dugueren més o menys el mateix, i per tant, en el meu cas, portaré Serveis Socials i Igualtat i Drets Civils. La companya nova que s'incorpora, Rebeca, portarà Educació, que cada vegada és més gran i es poden fer més activitats i hi ha més població i alumnat. I el company, que ja duia Noves Tecnologies, també en aquesta ocasió agafa Comerç. Compromís aporta al pacte ser regidor. 5 d'ells repeteixen de la passada legislatura i els dos nous seran Raquel Martínez i Boni Carrillo. Pel que respecta a les regidories, queda de la següent manera. Josep Vicent serà l'alcalde i assumirà Seguretat i Comunicació. Javier Novoa gestionarà l'ADL, Activitats Econòmiques i Transparència. Raquel Martínez, Sanitat i Persones Majors. Boni Carrillo, Medi Ambient, Agricultura i Salut Pública. Beatriu Palmero serà la regidora de Cultura, Diversitat Funcional i Patrimoni.
Fran Esteban assumirà les parcel·les de festes, música, turisme i participació. I Iris Marcó continuarà amb Hisenda, personal i esports. Molta il·lusió de donar-li continuïtat a l'anterior edició de govern del 2015 al 2019, en alguns canvis, incorporacions i baixes, però bueno, substancialment en la mateixa línia de millorar la vida de ciutadans de la Pobla. Més o menys les àrees estan clares, venen de donar-li una certa continuïtat a l'anterior govern, en les modificacions que les incorporacions noves i les baixes han generat, més alguna que algun regidor o regidora ha cregut convenient, i bé, hi ha una continuïtat de manera que se reconeix el treball d'aquestes persones en l'anterior legislatura i també les afinitats laborals i professionals de cada un. Estos 12 regidors seran els que passaran a formar part de l'equip de govern de la Pobla per als pròxims 4 anys, una vegada que se celebre la sessió constitutiva de la Corporació Municipal el dissabte 15 de juny a les 12 del migdia al Saló de Plens. L'impost de l'IBI ja està arribant a les vivendes. Enguany s'ha tornat a aplicar diferents mesures per tal de poder deixar congelat un dels principals impostos que el veïnat paga cada any. En pròximes dates, si no ha arribat ja, rebran a casa el rebut amb l'impost de l'IBI. L'Ajuntament de la Pobla ha aprovat una rebaixa del tipus impositiu que s'aplica sobre l'impost de béns immobles, que en concret abaixa el coeficient aplicable un punt, del 0,44 al 0,43%, per tal de mantenir l'import del rebut que paguen els veïns. Enguany ho hem aconseguit mitjançant la combinació de tres mesures. D'una banda, la reducció del tipus de gravamen, que enguany només ha calgut baixar-lo en un punt. Estem ara en el 0,43, encara tenim un poc de marge fins al 0,40. La segona mesura ha sigut les reunions que hem mantingut en cadastre per aconseguir una reducció del valor cadastral, que és realment el problema que tenim. Enguany hem aconseguit una reducció del 7%, un coeficient de reducció que implica una baixada del 3% del valor cadastral. I l'última mesura és eixa subvenció a la vivenda habitual, que enguany serà d'un 15%, i juntant les tres mesures aconseguim un estalvi per al veí de 910.000 euros, i aquests 910.000 euros van a quedar-se en la butxaca del veí, va deixar-los d'ingressar l'Ajuntament, però entenem que de moment és preferible que queden en eixes butxaques dels veïns. Amb l'aplicació del coeficient de reducció del 0,93 sobre el valor cadastral, la baixada del tipus impositiu i la subvenció del 15% per habitatge habitual, s'aconsegueix congelar l'impost, deixant d'ingressar l'Ajuntament 910.000 euros, uns diners que deixarà de pagar el veïnat. L'objectiu és compensar la pujada que cada any ve marcada per la revisió cadastral que es va fer al municipi i que comença a aplicar-se de manera progressiva a l'any 2012. Una baixada de tipus que afecta principalment als habitatges habituals. El període de pagament del rebut ja ha començat i finalitza el 31 d'agost. El centre ocupacional Trencadís començarà el pròxim curs el seu camí amb els usuaris. Per tal de dotar a l'edifici del mobiliari necessari, s'ha rebut una subvenció de la Conselleria de 13.000 euros. La Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives subvenciona amb prop de 13.000 euros el centre ocupacional Trencadís de la Pobla. Es tracta d'una ajuda que aplega quasi el 80% de l'import total de la despesa que l'Ajuntament té previst invertir en les instal·lacions i que ascendís a 17.394 euros per posar a punt el centre de cara al pròxim curs. Estem parlant d'una subvenció d'una quantia d'uns 13.000 i escaig euros, no arriba a 14.000 euros, que suposa el 80% de la proposta que nosaltres vam enviar. És una subvenció que rebem a través de la Direcció General de Polítiques Inclusives del Departament de Diversitat Funcional, on nosaltres vam demanar mobiliari, taules, cadires i després banquets per al pati, és a dir, tot l'equipament que el centre ocupacional que inaugurarem el mes de febrer necessita per a la seva posada en marxa. Estem parlant també d'equips informàtics i d'una impressora perquè, en aquest cas, els usuaris que facin ús d'ells tinguin totes les seues necessitats cobertes. L'ajuda permetrà comprar el mobiliari necessari per a les activitats que desenvoluparà el centre ocupacional Trencadís, així com l'equip informàtic. El centre ocupacional finalitzava les obres el passat 28 de febrer i a partir del mes de setembre està prevista la posada en marxa de les instal·lacions que donaran cabuda a 36 usuaris.
Formar-se a un ofici durant un any, en concret en el món de la construcció. Eixa és la finalitat del taller d'ocupació que està transformant l'entorn de l'ermita en zona recreativa. Després de 6 anys sense que a la Pobla se li concediren escoles, tallers o tallers d'ocupació, des de principis d'any està en funcionament un taller ocupacional de l'especialitat de construcció. Una formació que serveix per a que els participants puguen aconseguir les certificacions professionals per a poder incorporar-se al mercat laboral amb una preparació competent. S'han contractat 10 persones per a la formació, que és remunerada, i també un director de projecte, una professora i una administrativa. Per a poder dur a bon terme la formació, s'ha habilitat una zona de pràctiques a la parcel·la on està construint-se el nou espai jove, un lloc per a que aprenguin les tècniques constructives bàsiques abans de passar a l'obra. El taller va donar inici al gener i els treballs estan començant a veure la llum des de fa un mes. Darrere de l'ermita estan construint-se uns paellers i també uns servicis. Amb la finalització del taller, es vol que la zona de l'ermita quede preparada com una parcel·la d'oci i esplai per al veïnat. Tenim tot l'any per a fer un paeller així i uns banys així al costat d'homes i dones i accessibles per als invàlids. També s'acabarà a finals d'any, intentarem acabar-lo tot perquè estigui acabat a final del curs, per a poder tindre així una zona d'oci, i també hem fet una zona de pràctiques. És allí doncs, estem fent les pràctiques on s'han format per treure el certificat de nivell 1, que han acabat ara fa poc. Els 5 primers mesos eren de nivell 1 i ara estan començant ja el nivell 2, que el nivell 1 correspon al PO oficial de segon i ara estan fent l'oficial de primera. Les hores que cada dia ha de dedicar l'alumnat del taller estan dividides en classes pràctiques, que són les que estan ocupant per tal de construir els pallers i els servicis, i també en classes teòriques. La teòrica s'imparteix al centre social i allí es forma l'alumnat en la matèria relacionada i també se'ls orienta per a que una vegada acabi el taller puguin continuar la seva formació acadèmica. Començarem d'ací 15 dies, quan vendrem a fer les pràctiques del nivell 2 del mur de mamposteria. I després farem pràctiques de cara a vista. I després farem un altre mòdul que queda, que és fàbrica de banyeria, que és fer pressupostos, val? Perquè aprenguen a treure un pressupost, per si quan acaben el curs poden muntar una empresa, també es formen per a fer-se empresa i per a que puguen eixir més preparats per a la vida laboral i puguen crear-se una empresa i puguen treure-se pressupostos i puguen fer tot el que tinguin que fer per a poder treballar per si soles. Un any de taller amb el qual els que formen part d'ell podran acabar-lo amb els certificats professionals de nivell 1 de construcció i en nivell 2. Una formació de 12 mesos remunerada que deixarà per a la Pobla un nou lloc de trobada i oci per a tots, una vegada que els servicis i els pallers estiguin acabats. La Mostra Escènica de 2019 ha deixat 10 dies de teatre enfocats principalment als més menuts. Els deixem amb un resum de com van ser els primers dies. El passat dilluns 3 de juny començava tot un seguit d'actes anaven a posar al teatre com el gran protagonista de l'agenda cultural fins el dimarts 11 de juny. L'activitat del mercat del dilluns quedava alterada per la presència dels alumnes del Col·legi Sant Josep. Arribaven per a interpretar l'obra de teatre de carrer En Circo, una demostració molt peculiar de les principals feines a fer dins d'un circ, així com els principals espectacles que podien gaudir-se un espectacle circense. Forçuts, equilibristes, ballarines, domadors, mags i pallassos. No va faltar de res a una divertida actuació que va despertar la curiositat de la gent. Siempre cogemos, ya sabéis, el apartadito este del mercadito. Este año, como está más distribuido, pues vamos a hacer también en la calle Colón. Hemos traído el circo de San José. Tenemos trapecistas, malabaristas, mago, escapista, forzudos, un poquito de todo y amenizar un poco la mañana. Vienen toda la clase de quinto. Normalmente vienen siempre quinto, porque sexto ya tiene sus convivencias y otras cosas, entonces decidimos que fuera este curso siempre el que estuviera estipulado que viniera. I del carrer a l'escenari de la Casa de la Cultura, lloc principal d'actuacions de la mostra. Dimarts 4 a la vesprada era el moment per a que els xiquets veren una de les actuacions d'un grup clàssic a la mostra, el Teatre Helios de l'Eliana del Col·legi Helios. Un grup de xiquets que no va faltar a la mostra i que enguany venia a la Pobla per interpretar Mary Poppins.
Una història molt coneguda per tots, que sempre agrada i que han estat preparant durant mesos. Els xiquets s'han involucrat molt en el muntatge. Són alumnes de 6è, de primària, dintre de l'assignatura de dramatització teatre. Participen tots. L'obra, tots la conegueu, és una obra molt bonica que transmet valors, el paper fonamental de la família, uns xiquets molt rebels i que estan buscant una persona que els cuide, no? Que és Mary Poppins, i passen per aquesta casa moltes senyoretes que volen optar al treball. I què passa? Que al final aconsegueixen Mary Poppins i Mary Poppins s'involucra, els fa que somnien i que atravessen un món de fantasia. La mostra, per damunt de tot, és un gran espai per a que els més menús s'acostumen a consumir teatre, i la temàtica i els formats de les obres van dirigides cap a aquest tipus de públic. Un bon exemple va ser El misteri de la Casa Encantada, una divertida obra de la companyia Antucole. Una història on, per mitjà de titelles, els xiquets van poder gaudir d'un espectacle de teatre divertit amb personatges molt curiosos, com el zombi que balla zumba. Zumba! Una, dos i tres! Els zombis em donen igual, però no suporte la zumba. Auxili! Ha! Que guai! Sí! El zombi que balla zumba! El zombi que balla zumba! El zombi que balla zumba! Així tenim el nostre protagonista, el zombi que balla zumba, perquè és el misteri de la Casa Encantada, on coneixem que la gent, encara que siga diferent, doncs és molt simpàtica i pot ajudar-nos i ser amics nostres. I l'alumnat dels diferents col·legis de la Pobla també han pogut participar de la mostra de tallers formatius, tant de teatre com de dansa. Dimarts 4 va ser moment per als alumnes de 5è de primària amb un taller didàctic de teatre. Allí conegueren de primera mà recursos i tècniques teatrals per mitjà de diferents exercicis, com improvisar un anunci de televisió. Per als de 6è va haver taller, però en este cas de dansa. Un taller impartit per responsables de València Dancing Forward. Avui estem fent els tallers de dansa per a escolars, per al col·legi de Sant Josep, Lluís Vives i Sant Rafael. I el que consta és apropar la dansa als escolars, ja que molts d'ells ho desconeixen. En aquestes classes fem exercicis de coordinació, aprenem alguns passos de dansa, però també treballem la creativitat dels xiquets, per a fomentar la imaginació i poder improvisar per ells mateixa. I dels diferents dies de mostra, el més intens va ser el dimecres 5 de juny. A la vesprada van fer-se fins a 3 representacions a l'auditori. El primer torn va ser per a l'alumnat del Col·legi Sant Rafael, amb la representació de la princesa i el guisante. Un projecte d'escola que ha involucrat a l'alumnat, els mestres i els pares. Comentí després als pares si volien participar i es paregué pues, una experiència superxula, bonico. Entonces estan, com veuràs, estan superemocionats. Esperem que isca bé, hem tingut poc de temps perquè mos pilla final de curs, estem en exàmens i en entrega de notes, però bueno, jo crec que ho faran molt bé. I dels alumnes de Sant Rafael, els joves actors i actrius de teatre en vena de Benaguasil, un altre grup de teatre infantil que tots els anys participa en la mostra i que enguany va interpretar Estos Troya. Una particular i peculiar obra on d'una forma divertida es conta la famosa història del cavall de Troya. Una revisió de caràcter infantil on els grecs, els troians i els déus de l'Olimp conviuen mirant qui pot fer més que l'altre. Aquí el grupo que va a salir pues está entre 9 y 12 años más o menos. La obra se llama Esto es Troya, que es una adaptación que hemos hecho de la obra de Francisco López y es bastante divertida, yo creo, se van a reír. Habla un poquito de la historia de los griegos y de los troyanos, pero desde un punto de vista gracioso porque digamos que es al contrario. I per finalitzar la vesprada, moment per al grup més esperat, és dels alumnes d'ASDISP. Enguany van fer seu l'escenari de l'auditori per interpretar el clàssic de Romeu i Julieta. El grup de teatre d'ASDISP és un dels grups de l'EMAI amb qui es treballa d'una forma més cuidada i sempre que han d'interpretar ho fan com si es tractara de verdaders professionals.
El que anem a presentar avui en el grup de As Dispe Mae és l'obra de Romeu i Julieta, una obra coneguda per tots, que bé, l'hem adaptat un poquet a la nostra manera de treballar, a cada personatge, perquè tot el món tinga el seu moment i entre tots contar esta història universal que és Romeu i Julieta. Dijous 6 continuava el teatre amb l'alumnat del Col·legi Mas de Tous al damunt de l'escenari. Una representació que va comptar amb una alta assistència de públic. I és que des de tots els centres es fa un esforç per tal que els alumnes més menuts puguen assistir a les obres i començar a familiaritzar-se amb el teatre. El grup Invent Tous va actuar a esta 18a mostra escènica amb la Fórmula Secreta. Una obra que ha sigut plenament escrita i preparada pels mateixos alumnes i que va omplir de misteri l'auditori. Quasi 70 alumnes que van fer fins a 3 actuacions al mateix dia. L'obra que van a fer ara mateixa, la cosa més important, és que està absolutament inventada per ells, hem treballat des de zero, a partir d'una història que era que havia de ser una obra científica. I l'obra és molt interessant perquè tracta d'un misteri, d'una misteriosa fórmula que hem de trobar. La fórmula secreta. Els xiquets i les xiquetes estan molt, molt entusiasmats. Han treballat molt i avui és el dia especial per a ells. Ui, estan nerviosos. I totes, eh? Nosaltres també. Vinguts des d'Alcoi, el grup Faula Teatre. Un grup de teatre inclusiu que cada any arriba fins a la Pobla per tal de mostrar el seu esforç i talent als escenaris. Faula fa més de 3 dècades que està fent del teatre una activitat imprescindible per a la vida dels seus alumnes. Per a esta mostra escènica actuaren amb la Semilla Màgica. És una poesia feta en imatges respecte a la defensa de la natura, de la terra com el lloc on tenim que cuidar i tenim que fer que dia a dia siga un lloc més habitable per a tot el món. I és, com he dit abans, una poesia que té un missatge de defensa de la natura. I a la vesprada, doble sessió de teatre amb 2 grups de l'EMAE. El conjunt de teatre infantil 2 va actuar amb No pulses la X. I és de teatre juvenil amb l'Autobús. 2 actuacions especials, ja que són grups locals als quals es dona una bona oportunitat participant en la mostra escènica. 2 actuacions vespertines amb marcat accent de la Pobla. Un moment que aprofiten especialment els del grup infantil. Lo que estamos contando, o sea, el teatro es muy divertido, es para animar a personas de nuestra edad que se apunten a teatro, así, porque es trabajar juntos, montar obras, se pueden escoger obras de libros y luego también se pueden escoger obras que te las inventas tú, y pues es creatividad y emoción. La obra que vamos a presentar se llama No pulses la X, la hemos creado entre todo el grupo y ha sido un trabajo colectivo y divertido y bonito y a disfrutarlo. I seguits als infantils, els juvenils amb l'autobús, una obra adaptada que tractava la integració, els problemes i com solucionar-ho entre les persones. La obra que este año presenta el Grupo Juvenil de Teatro de l'EMAE es una adaptación de una obra que se llama 9 en el autobús. Entonces, bueno, yo le he puesto a esta adaptación el autobús. Resulta que es una situación extraña que sucede en autobús y justamente cuando las personas viven ese momento de estrés, pues comienza a salir lo peorcito de cada uno de nosotros. Y ahí, bueno, planteamos temas como la intolerancia en diferentes aspectos de la vida y también, por suerte, también tenemos personas que siempre hacen frente ante esas situaciones de intolerancia y, bueno, lo que yo propongo es que la veáis y podáis disfrutar y reflexionar sobre todo sobre esta sociedad donde todos somos diferentes y creo que cabemos todos. I fins ací arribava la primera setmana de la mostra. Per davant quedava encara el segon cap de setmana, que arribava amb més teatre i la mostra escènica.
I en arribar la segona setmana, la mostra continuava fins al dimarts 11, moment per a finalitzar amb una representació de teatre de carrer. El segon cap de setmana de la mostra escènica començava amb un canvi de plan sobre el programa establert. S'havia previst que la companyia Tourne Teatro oferirà l'espectacle Robin Hood, però al final va actuar la companyia Rodamons amb l'espectacle Emocionant. Una proposta de teatre infantil per a gaudir en família. Una representació on els protagonistes proposen un viatge al món de les emocions a través de la música, les cançons, la poesia i les imatges. Un espectacle de quasi una hora de durada i que va servir per a que els més menuts pogueren estar juntament amb els seus pares i mares passant una vesprada teatral. I el plat fort del cap de setmana arribaria el diumenge, amb una de les cites que mai falten a la mostra, el Festival Escènic Solidari. Per a l'edició d'enguany s'havia preparat un programa al festival dedicat per sencer al teatre, ja que l'any passat es va dedicar a la dansa. Una 14a edició que va servir per a veure com es desenvolupen a l'escenari els grups de teatre infantil 1, infantil 2 i el d'infantil 3 de l'EMAE. Per a gaudir de l'espectacle s'havia de pagar un donatiu de 3 euros que anava destinat a l'ONG Juntos por Senegal i el projecte Volcat. La sessió de teatre la iniciaren els més menuts, infantil 1, amb Superaventura. Una història que ens contava com els famosos superherois perden els seus poders i amb l'ajuda d'una fada es recuperen. Ai, vos puc ajudar. Ens van seguir els d'infantil 2, amb el Museu Catapunt. Una divertida història de com s'inaugura un museu i no paren de passar coses estranyes. Quadres que no tenen res al gens o estàtues que prenen vida per fer del Museu Catapunt un museu sense precedents. Vas a solucionar aquest desastre. I per a tancar la vesprada del festival Escènic Solidari, el grup Teatre Infantil 3 va interpretar El Árbol de Julia. Julia és una xica alegre, imaginativa i decidida, fins a tal punt que recorre a una original estratègia per a donar la lliçó que es mereixen aquells adults que només viuen per obtenir èxit i diners. El Árbol de Julia ens fa anar cap a una història on des de la força de la tendresa i la innocència infantil es fa una gran defensa de la natura. Amb regals per a tots els participants, es tancava el teló de la 14a edició del Festival Escènic Solidari. I dimarts arribava la cloenda. Després de 10 dies d'actuacions, quasi de forma ininterrompuda, la mostra escènica de 2019 finalitzava. Ja tenim la majoria d'edat, valoració molt positiva i satisfactòria. Any rere any, la mostra va creixent. Aquest any hem superat els 4-6 participants, més de 20 espectacles, 10 dies de mostra, i com sempre agraïments per part dels col·lectius, tant participants a nivell escènic com els que ens han visitat com a espectadors. La valoració és sempre molt, molt positiva i amb ganes que aquest projecte tingui continuïtat. Estem parlant de més de 400 escolars i amateurs que han passat per els diferents escenaris on s'ha programat la mostra escènica, una mostra escènica infantil i juvenil que cada vegada té una millor acollida en el nostre municipi i jo crec que podem estar molt orgullosos de que tots els escolars del nostre municipi, així com aquells escolars convidats d'altres pobles, com l'Eliana, com el Coll, on tenim una representació d'una associació en diversitat funcional d'adults amb discapacitat, crec que no fan més que posicionar a la mostra escènica de la Pobla dins d'una oferta cultural exquisita que garantís d'una banda la cultura i l'altra l'oci en els nostres xiquets. Una vegada que van lliurar-se els reconeixements a les entitats col·laboradores, va donar inici Eco 21 de la companyia Escura la Banda del Drac. L'obra de carrer ens parlava de com la contaminació i el canvi climàtic han eliminat els colors de la Terra. El planeta és un lloc trist, seriós i regit pel silenci, que està a punt de desaparèixer si ningú fa res per evitar-ho. La notícia arriba al planeta Ecos i un grup de voluntaris, els Super Ecos, es posen en marxa cap a la Terra amb una missió clara i contundent, eliminar la contaminació i retornar el color i l'alegria d'antany. Amb música, balls i festa baix la coberta del mercat per als menuts, es tancava la mostra escènica de l'any 2019.
pa, oli i sal, un menú lleuger però molt solidari per a poder celebrar amb nombrosa participació un any més el conegut com a Sopar de la Fama. Un any més i ja són 24, la delegació local de Manos Unides de la Pobla va tornar a organitzar el clàssic Sopar de la Fam. Una nit que serveix per a que l'ONG puga replegar diners per a destinar-los als projectes que l'associació té arreu del món. I com en cada any, la cita del Sopar de la Fam va ser un èxit de participació. Més de 400 persones assistiren al centre social per tal d'ajudar a les vídues de l'Índia. Segons els tiquets que han venut, pues, uns 400, però clar, n'hi ha molta gent que no ha pogut vindre perquè té altres compromisos i no ha pogut vindre. I estem contents en la participació del personal d'ací de la Pobla i de fora, que també venen, perquè són solidaris, la gent és molt solidària i a més, com saben que tot això arriba al puesto, pues tenen confiança i no els dol gastar-se pues, el que val el tiquet. Tant este sopar com la resta d'accions solidàries que Manos Unides organitza cada any van destinades a un projecte diferent. Per enguany, els recursos aconseguits es destinaran a l'Índia. Al gegant asiàtic, les vídues viuen en un estat molt precari i es pretén preparar-les per a que tinguin un futur millor, formant-les a la costura i la venda de roba. Dins del mateix projecte, també es pretén que aprenguin a criar animals. Són un total de 461 dones a les quals va destinat el projecte. Enguany va a la promoció de les viudes de la Índia, d'un grup de viudes, perquè allí quan una se queda viuda pues és despreciar hasta per la família. Entonces, lo que ara se pretén és formar-les perquè se puguen guanyar la vida, pues, o bé ensenyant-los a cosir, comprant-los pues, la màquina de cosir, perquè no ho poden, i comprar-los animalets perquè se facin granges, perquè elles puguen subsistir, perquè són, elles ja no són de casta, són descastaes. Però l'altra part de l'èxit del Sopar de la Fam recau en tots els comerços i empreses que ajuden a Manos Unides. Són molts els que decideixen participar de forma desinteressada, ja que gràcies a les seues aportacions és possible fer el sorteig final de regals amb el qual una part important dels assistents tornen a casa carregats. Els comerços de la Pobla ens donen els regals, els forns ens donen el pa, banc d'aliments, tots, Carrefour, n'hi ha algun banc que també ens dona algun regalet. Bueno, estem contents de la resposta d'este sopar i d'esta organització. Amb els sorteig de regals aportats pels comerciants, finalitzava el Sopar de la Fam de 2019, un exemple de com un sopar ple d'austeritat pot convertir-se en una porta a l'esperança per a molta gent de l'altra part del món. L'alumnat més jove de l'estudi, Armacià, ha pogut penjar les seues últimes creacions a la sala d'exposicions de la Casa de la Cultura, una mostra amb els grisos com a protagonistes. La sala d'exposicions de la Casa de la Cultura va obrir les seues portes una vegada més per a l'alumnat de l'Escola de Pintura Armacià, una exposició que reflectís els últims treballs dels seus alumnes més joves on el més important era la tècnica, ja que el motiu era lliure. Este año, más que un tema, lo que estamos trabajando, bueno, lo que hemos trabajado es una técnica, que es la técnica de la grisalla. Entonces, se trata de utilizar todas las tonalidades de gris para construir los volúmenes que quieras hacer en el cuadro. Por tanto, el tema que ellos han elegido es más bien libre, pero se trataba de que trabajasen con esa escala de grises. Después era optativo hacer una veladura. La veladura se trata de diluir mucho un color en un medium y hacer una especie de velo transparente que afecta a todas las tonalidades de grises que hay bajo. L'exposició portava com a títol Grisalles i veladures. Tots els treballs exposats estaven pintats en escala de grisos, en els quals els artistes només s'han de centrar principalment en el volum. En algunes obres apareix el color, gràcies a la tècnica de la veladura. He utilitzat l'acrílic i he utilitzat tonos en blanc i negre i no he utilitzat la grisalla perquè sabem utilitzar la grisalla per així poder donar-li una tonalitat de veladura. Lo que he hecho en mi cuadro ha sido
hacer una grisalla, es decir, todas las tonalidades de negro al blanco, y he resaltado los colores del rojo en todo el cuadro, para resaltar, por ejemplo, la manzana que está envenenada o los labios, etc. He hecho la técnica de la grisalla y le he querido velar los ojos porque no quería velarle todo y solo los ojos porque me encantaba. Y elegí un gato porque es que era mi animal preferido. Estrebais que podran visitar-se a la Casa de la Cultura han sigut realitzats pels alumnes més joves de l'estudi Art Macià. Una demostració de com la joventut no està renyida amb el talent i com des de joves pot plasmar-se damunt d'un llenç. Treballs que poden parèixer el resultat d'anys d'experiència, encara que no sigui així. Este año hemos expuesto 56 cuadros y las edades van de 4 años, que tengo un grupo pequeñito nuevo, a 17. La técnica de todos han utilizado acrílico, excepto un cuadro, que es al óleo, pero todos los demás son con acrílico. Si volen admirar els treballs d'estos joves pintors i pintores, l'accés a l'exposició de la Casa de la Cultura és gratuït. Més de mig centenar d'obres estan esperant-los. I si volen aprendre a pintar com ells, l'estudi de pintura Art Macià té les seues portes obertes. La Pobla va ser la seu del campionat autonòmic de hip-hop este passat cap de setmana, un dia ple de ball i emocions al pavelló d'esports. Graderies plenes amb un públic entregat a la causa i un escenari per on passaren els millors grups del hip-hop valencià. El pavelló d'esports de la Pobla va ser la seu del campionat de hip-hop autonòmic a una intensa jornada plena d'actuacions espectaculars on cada grup va oferir el millor d'ells mateixos per tal de guanyar-se l'aprovació del jurat. Este campionat va comptar amb una bona participació de grups de l'Escola de la Pobla. Dos actuacions de grup i altres de parelles van ser la representació local. Un campionat per al qual portaven tots molt de temps preparant-se. Nosaltres portem avui dos grups, que són un infantil, Maquinet Smooth, i un youth, juvenil, Kid Move. A banda tenim dos parelles xicotetes, miniparejas, que són Carla i Clàudia, Sisis Cool Move, com se diuen, i Sisters Move, Núria i Andrea, dos germanetes. I per la vespre, una altra parella més que se diu Chumu, format per Alejandro i Sandra. Pujar a l'escenari, actuar de la millor de les maneres i no deixar-se impressionar ni pel muntatge de la competició ni pel públic present van ser alguns dels reptes al qual s'enfrontaren els ballarins de la Pobla. Un dia de competició ple de motivació, ja que actuaven a casa, amb quasi tots els pares i mares a la graderia i on tocava demostrar al torn d'actuació tot el que porten assajant durant la temporada. Nosotros competimos en la categoría Youth, llevamos ensayando desde octubre y los entrenamientos muy bien y tal. Intentamos que la gente se divierta con nuestra actuación y buscamos que la gente pase un buen momento y que se acuerden de nuestra actuación. Y solo lo hacemos porque nos gusta, no hace falta ganar premios para disfrutar de una cosa. Portem des d'octubre fent assajos i la categoria que estem és youth, que és juvenil, se fiquen molt nerviós, però amb l'ajuda de tots els companys i això, animem i a l'acabar de ballar, com ens agrada molt, se sentim superbé. El hip-hop és una modalitat de ball que cada dia té més adeptes, ja siga com a ballarins o com a espectadors. La Federació de Ball Esportiu ha assumit la responsabilitat de federar a les diferents escoles i clubs i des d'aleshores el hip-hop ha anat a més, en campionats com el que s'han organitzat este cap de setmana. Una aliança que promet fer créixer a esta modalitat als pròxims anys. És un repte.
reforç a lo que es la actividad en sí, que té moltes coses bones, no només a part de ser és esport, balles, cremes, tal, sinó l'entorn també, s'involucren moltes pares, al final treballem tots en l'equip, hi ha molta cooperació, col·laboració, hi ha aplaudir a rivals, hi ha molta tolerància entre ells, i la veritat és que això puja, està bé. És una competició i que està clar que n'hi ha algunes coses de la competició que no són bones i que se transmeten, però això ja és feina de cada mestre, i cada pare i cada mare, de saber a què coses hem de dir. Això no ho volem inculcar i això sí. Pel que respecta als resultats de la competició, els grups de l'escola de hip-hop de la Pobla van obtenir els següents resultats. Maquinetes Move va quedar en quart lloc de la categoria infantil, Team Move en el cinquè lloc de la categoria juvenil, Sister Move van ser sisenes en mini parelles i Cool Move quartes, i Chumuf foren segones classificades en la categoria de parelles. Els equips campions de les diferents lligues organitzades per la Federació Valenciana tornen un any més a disputar-se el títol de millor equip de la província al campionat Pepe Valls, un campionat que per segon any consecutiu torna a disputar-se en la Pobla. El cap de setmana del 8 i el 9 de juny, el camp de futbol del Salvador Martí va ser la seu per segona vegada consecutiva del prestigiós campionat de futbol base valencià Pepe Valls. Un torneig que l'any passat va arribar per primera vegada a la Pobla i que enguany ha decidit repetir. Amb l'edició que ara està disputant-se, encara que queda el cap de setmana del 15 i 16 de juny, on es disputaran més partits, ja són 21 edicions d'un campionat que citen dos caps de setmana als equips campions de les categories pre-Benjamí, Benjamí i Aleví. Les instal·lacions, així com la predisposició del Vallbonense, ha fet que el Pepe Valls torni a la Pobla. L'experiència de l'any passat va estar excepcional, tant en instal·lacions com la gent de l'organització de l'escola, ajudant i tal, amb la qual cosa, si tens instal·lació i tens gent, pues, a repetir, que és el lo més segur. En la qüestió d'organització, pues, són unes 15 persones, comptant amb tots els entrenadors de la Pobla, més la directiva i el personal que jo duc. Equipos són els mateixos l'any passat en quantitat, que són 32 equipos per categoria. Avui, entre matí i esprà, seran 16 per el matí i 16 per l'esprà. 32, passaran 10 per demà, diumenge per el matí. I bueno, la gent ara se'n van anant perquè ja han acabat de competir, però passaran unes 2.000 persones per així, entre el cap de setmana. Més de 100 partits de futbol durant els dos primers dies de la competició. Un campionat que presenta unes xifres de rècord, tant de participació d'equips i jugadors, com de públic i gent encarregada de l'organització. En la part organitzativa és fonamental la feina dels voluntaris que aporta el Vallbonense. Per part del club estan implicats la gran majoria dels entrenadors i monitors, i després tenim el club participa en quatre equipos, dos que estan jugant en la categoria de pre-Benjamins, i després n'hi ha un en Benjamí i un altre en Aleví. La participació, pues, si són 32 partits, pues, multiplicant per 13 o 14 lligues i per els pares i els acompanyants, pues, de 500 persones hauran passat per així avui. La disputa del Pepe Valls representa un parell de caps de setmana intensos on es pot veure i seguir l'evolució de les més importants promeses del futbol valencià. I encara que este campionat no és oficial per part de la federació, tots s'esforcen de valent per ser el millor equip de la seva categoria de tota la província de València, després d'haver-se proclamat campions de les seues lligues. Un campionat que en alguns casos ha sigut escenari per a poder veure els que ara ja són futbolistes professionals i que sempre deixa noms als quals cal fer seguiment. És més mediàtic que ara, que fa un parell d'anys que s'han convertit en mediàtics. Un és Lato, que és veí d'ací del vostre poble. Carlos Soler també passa per ací. Pedro Chirivella, que estava jugant del Liverpool, que també de la cantera del València, que ara pertenece al Liverpool. O sigui, són tres més importants perquè, a més, s'han explotat ara jugant en el València en primera divisió. Lato estigui l'any passat entregant trofeus ací, perquè l'ha passat per este trofeu quan era Benjamí, que era l'equip de la Pobla, antes d'anar al València. I Carlos Soler igual, o sigui, són gent més representatius perquè són de la terra. No? I avui tenim així en el Cracs, que tornaran demà, el hijo de Cazorla, que tot el món estava, el Deneu del Cracs, el Deneu, una maravilla, i quan han vist l'apellido, han preguntat a l'entrenador, i diuen, sí, és el fill de Cazorla, que té els genes ahí, el du el nano també. O sigui, bueno. I com a gran campionat, al final del dia arribaria el lliurament dels trofeus als millors equips d'este primer cap de setmana. El pròxim 15 i 16, el Pepe Valls viurà el segon i últim cap de setmana.
Amb la finalització de les lligues dels diferents campionats esportius, els clubs comencen a tancar per vacances. Un bon exemple va ser el Bàsquet Pobla. Les lligues de bàsquet ja han finalitzat i, tal com és costum, el club organitzarà una vesprada de convivència i posterior sopar per tal de dir adeu a la temporada. Moment per a passar una vesprada divertida, on no sols van ser protagonistes els jugadors del club, sinó també els seus pares. L'acte de divendres estava pensat per acomiadar un any esportiu amb tota la família del bàsquet. Des de primera hora de la vesprada, la pista del pavelló va tindre activitat, ja que tot va començar amb xocs de 3x3 i un concurs de tir per parelles. També va haver-hi moment per a que els pares es vestiren de curt i jugaren un partit contra els seus fills. Tot un programa d'actes dedicat al bàsquet per a gaudir-lo en família. Hem fet 3x3, hem fet campionats de tir, hem fet campionats de dribbling, partit d'entrenar els pares. O sigui, que és vindre així i ja no és sols el fet de vindre a jugar a bàsquet, sinó és ja vindre a divertir-se, no? I que se queden ja en un gustet de boca, no? O sigui, que se queden en alegria per després vindre al campus i retomar en la següent temporada. Actualment el Bàsquet Pobla compta amb 9 equips. 7 són equips d'escola, els que van des del prebenjamí fins als juniors masculins i femenins. I a la categoria sènior ja en federàs 2 equips. El sènior B, que juga en la primera zonal, i l'altre, el sènior A, el que disputa els seus partits a la lliga preferent. El tercer sènior arribarà la temporada pròxima amb el nou sènior femení. Amb esta cloenda, el Bàsquet Pobla deixa per tancada la temporada 2018-2019, a falta del campus d'estiu que s'ha de celebrar pròximament. Pues durant la temporada la veritat és que molt bé, és a dir, els entrenaments amb la mateixa diversió que hem practicat avui, és la nostra idea, o sigui, molt, molt bé, moltes ganes. Els entrenadors intenten transmitir tota la il·lusió, els xiquets molt bé, no hem tingut ningun problema en ells. Deportivament és un club que no estem al nivell d'altres clubs, però pensem que fem un molt bon treball en el tema de valors formatius, valors educatius i en el tema de la diversió. El punt final a la vesprada ni de cloenda de la temporada de bàsquet arribaria amb el sopar de tots els integrants del club i el posterior lliurament de medalles als jugadors de tots els equips. Ara el bàsquet descansa per vacances i els equips tornaran en setembre per a fer la pretemporada. Fins ací l'informatiu d'avui. Nosaltres ens acomiadem fins al pròxim dijous, on tornarem per oferir-los un nou resum de l'actualitat de la Pobla. Que passen una molt bona setmana. Adeu!